Borsa, deu haver nascut com, com molts altres, uns TIC o telecentres que eren abans, no? Amb el projecte Noval, que pues, se van adquirir una sèrie d'ordinadors i a partir d'aquí pues, s'ha anat evolucionant. Cobertura des del punt TIC en donem pues, a nivell comarcal, no? Sobretot pues, perquè l'administració que n'és responsable és el Consell Comarcal i s'intenta actuar pues, envers a tota la comarca. No? Llavors, inicialment hi havia el telecentre d'aquí de Pont, el punt TIC, i posteriorment se van obrir dos més, un al municipi de Vilalla i un altre al municipi de la Vall d'Hebron. Llavors, pues, des d'aquí, o sigui, des del Consell, s'intenta gestionar tant aquest com els altres i actuar de manera coordinada. Bueno, principalment, les primeres mancances que se volien cobrir no eren, suposo, les d'apropar a la ciutadania el que és la tecnologia en si i una mica la banda ampla, no? I de la mà d'això pues, anava molt relacionat el tema de la formació, perquè pues, la tecnologia per si sola no fa res, no? Sempre se'ls ha d'apropar als ciutadans, però alhora pues, se'ls ha de fer de manera humana, no? I això significa pues, fer cursos, fer tallers o apropar-los d'una altra manera que no sigui pues, teletecnologia. Fins ara es feien trimestralment un programa de cursos de diverses temàtiques, no? Des d'alfabetització a pues, cursos d'ofimàtica, cursos de disseny, etc. I després es treballava amb col·lectius. Ara últimament el que hem fet ha sigut reformar una miqueta el pla de formació, intentant oferir també cursos oberts a tota la població, però que puguin ser millor virtuals o autoformatius, més que res pues, perquè molts cops ens trobem que hi ha molt poqueta gent, no?, que volen fer una cosa i d'aquesta manera igual pues, la poden fer. Ens hem centrat molt també en temes d'alfabetització digital, una miqueta girant entorn al tema de l'acreditació, no?, del model d'acreditació ACPI, i també una mica amb el que és el col·lectiu de l'administració, que s'ha detectat que necessita pues, un reciclatge important, no? I igual pues, el que també s'intenta perseguir és que els treballadors treballin amb eines de programari lliure, perquè pues, igual és un dels punts en què se n'hauria de treballar més fort, no? Penso jo. És de tot tipus, vull dir, les classificacions poden ser des de nens, gent jove, gent adulta, gent gran, gent que no sap res, gent que en sap molt, gent que pues, mitjanament, i des de llavors pues, és clar, el fet de que no hi hagi massa oferta d'aquest tipus a la comarca pues, fa que el que és el punt TIC sigui la referència en les TIC, no? I vingui gent de tot tipus. O sigui, el suport que oferim des d'aquí jo penso que és els teletreballadors i no teletreballadors, no? Tothom, perquè la idea aquesta de referent TIC és per tota la població, o teletreballin o no. Els teletreballadors són una cosa que hi ha bastant de debat, no? Allí, de que si n'hi ha, de si no n'hi ha, i jo puc assegurar que de tota la gent que ve, gran part d'ella ve per temes de feina. El que passa que això de teletreballador pues, no sé si el concepte està ben definit o s'ha de definir tant, sinó que més aviat el que ens hem d'adonar és que inconscient o conscientment molta gent teletreballa, jo penso. Els problemes, si els entenem com a dubtes amb l'ús dels ordinadors, són molts i de variats. Jo personalment penso que el problema principal que pot tenir un teletreballador és no poder treballar allà on sigui i en el moment que sigui. I encara, pues, a hores d'ara, tot i que s'ha cobert molt, pues, ja s'arriba a molts llocs amb el tema de les bandes amples i la tecnologia més avançada. Ara, jo crec que el problema més real que hi ha pels teletreballadors, si els hi volem catalogar així, és que falta molt cultura de teletreball, no? Jo penso que les TIC els hi poden aportar a nivell personal doncs el que ens poden aportar a tothom, no? I després a nivell de l'activitat econòmica que fan o de l'activitat que fan amb la ramaderia, doncs des d'eines de gestió a la seva activitat, no? A mètodes per comercialitzar els seus productes, doncs ens podem anar a coses més complexes com podrien ser doncs, no sé, sistemes de localització dels ramats,
o sistemes de control de la producció de llet i altres coses que hi ha. El nivell d'implantació és molt baix. Com a tots els sectors o tots els col·lectius, sempre hi ha un petit grupet de gent que està bastant ficada al dia, però la gran majoria, i sobretot en el col·lectiu dels ramaders, són analfabets digitals. Llavors, intentem des d'aquí fer una mica d'activitats tan divulgatives com formatives de cara al sector, no? Pues ara mateix estem treballant amb altres administracions d'intentar tirar endavant dos cursos, un més inicial i un que els faci veure possibilitats que tenen, ja no alfabetització, sinó pues, que hi ha de les TIC que els pugui beneficiar per ells. Bueno, inicialment havia de ser un projecte que donés força a diferents punts TICs que hi ha al territori. Evidentment, pues, a lo millor completant-se amb altres projectes i el que repercuteix en altres fonts de finançament. Realment no ha estat així i bueno, ha sigut el que ens ha permès subsistir, jo crec, aquí i altres punts TIC. Però bueno, l'experiència tampoc s'ha de veure com tan negativa, no? Pues és una manera que ens hem posat d'acord diversos punts TIC i hem intentat fer actuacions a mode de xarxa, no? que igual és una mica per on ha d'anar l'assumpte. Jo penso que sí, que l'Àrtic té bastanta cara i ulls i bueno, si fins ara pues, la gent deia jo sóc usuari de la informàtica o de les TIC, no? Jo tinc experiència. Això era, tots som usuaris, no? I un usuari pot ser una persona que no en sap gens i un usuari pot ser una persona que en sap molt. I el model aquest, pues, jo personalment el veig bastant seriós i el tema d'ensenyar per competències és una cosa que veig efectiva. No pas pues, el que se certifica en coses molt específiques com n'hi ha tantes, no? Pues, curs específic de si ho detectes, el que és el Word 2007 o el que sigui. I el model jo el veig interessant i si més no estem intentant tota l'actuació de formació que es fa des d'aquí intentar adaptar-la i intentar fer-la entorn al model. Bueno, de futur immediat és continuar reformant l'oferta formativa, continuar ampliant el ventall de cursos que es puguin fer, amb aquestes línies que he comentat abans, no? de la formació que estàvem fent. I d'un futur poder més llunyà, jo veig, és treballar amb la creació de teletreball. Perquè pues, si tant parlem de teletreball i no existeix, pues, igual el que hauríem de fer és crear-lo. No? I bueno, pues, poder també el fet de crear un viver d'empreses i crear una mica de mà de l'activitat mà dreta o d'acompanyar amb la mà dreta a lo que és l'activitat econòmica, no? Sobretot la part més vinculada a les TIC, a l'ús de les TIC. És una tasca molt agradable, penso jo, perquè pues, tractes amb molta gent, no? que ve d'orígens molt diferents, que alhora per això pues, tenen necessitats, tot i que amb origen diferent, són metodològicament molt similars a vegades. No? I bueno, el tracte amb la gent pues, és bastant agradable. Com a dinamitzador de la xarxa de punts TIC, me costa considerar-me'n, tot i que penso que és prou clar que en ocasions allà he col·laborat i he intentat fer coses perquè no només el punt TIC de la Terribagorça se'n beneficiï. Però crec que hi ha un problema més d'arrel de lo que és el model de la xarxa que fa que no funcionem bé com una xarxa i que pues, per això dic que no em puc considerar o em costa considerar-me un dinamitzador de la xarxa de punts TIC. Millorable ho és tot sempre. Jo penso que en quant al model que t'he comentat i penso que se n'ha parlat en molts altres llocs, el tema del finançament, i no només el que són els diners, perquè
El finançament és una cosa, però és qui després provoca que algú et digui el que has de fer. Si el finançament, almenys de lo que és un eix vertebrador, surt del mateix puesto i va parar amb unes persones que es dediquen a dinamitzar la xarxa de punts TIC, igual se pot treballar més en xarxa. Després en col·laboració amb altres punts TIC, dels quals pues, els millors poden beneficiar de que hi ha una infraestructura que vertebra bastant el territori i que pues, amb col·laboració entre uns i altres se pot arribar a fer moltes coses i no cal que anem tots una mica pel seu camí.